Bé, bona tarda. A veure, benvinguts i benvingudes, vale, a tots els esportistes que esteu presents aquí, tant i els seus acompanyants, familiars, pares, mares. Anem a celebrar la edició de la temporada passada, el curs 22-23, vale, dels Premis dels Valors que s'otorguen a les categories Prebenjamí i Benjamí del Futbol 7 que organitza el Consell Esportiu del Montsià. D'acord? Comptem amb nosaltres la presència de Neus Sancho, presidenta del Consell Esportiu del Montsià, el senyor José Luis Fazzini, que és el coordinador dels tutors de joc, ja sabeu que nosaltres els àrbits els diem tutors de joc, vale? I del senyor Miquel Carques, que és el que gestiona tot el procés de premis de la targeta verda durant tot el curs escolar. D'acord? Llavors, com sabeu, cada curs se dona un premi al millor, als valors, a l'equip que ha sortit guanyador en la categoria pre-Benjamí, un premi també a l'equip en la categoria Benjamí, i després dos premis individuals, tant en la categoria Benjamí i infantil. Aquesta puntuació surt, vale, dels informes que cada partit que xiulen els tutors de joc fan al finalitzar el partit, a part de l'acte del partit normal, fan un informe que es diu targeta verda, d'acord? I aquesta targeta verda arriba fins al senyor Miquel Carmes, que és el que ho coordina tot i el que fa el buidatge final. Llavors, com sabeu, aquest any van ser premiats en la categoria Prebenjamí per equip, el Club de Futbol Masdenverge, en la categoria Benjamí Equips, el Club de Futbol Santa Bàrbara, i en la categoria individual va ser premiat Leo Moya Farnós, del Club de Futbol Masdenverge, i Carla Gómez Jerónimo, del Club de Futbol Ulldecona. Vale? Llavors, ara passarem la paraula a la senyora presidenta, la senyora Neus, i vos dirigirà unes paraules. Gràcies. Bona tarda a totes i a tots. A veure, jo ara mateix tinc un problema bastant gran. Vale? Jo a nit vaig estar, bueno, ja fa molts de dies que estic preparant-me un discurs superprofessional, superxulo, superbonic, per impressionar, perquè avui per mi també és un dia molt important, perquè és la primera vegada que parlo en públic després d'haver sigut elegida presidenta del Consell. I volia que sortigués perfecte, però claro, m'acabo de donar compte, mirant-vos, a vatros, que aquí els protagonistes exclusius sou totes i tots vatros. Per tant, no intentaré impressionar a ningú, i el que vull, si voleu, m'ajudeu a solucionar el meu problema, és que jo vos explico el que sento de veritat al mirar-vos la careta i després mirem el que fem en el meu superdiscurs. ¿Vale? Mira, jo vos estava mirant ara i pensava, ostres, perdó, sou molt afortunats i afortunades, ¿vale? Moltíssim. Jo quan tenia la vostra edat i tota la gent del meu poble i de pobles menuts, no teníem ni educació física a l'escola, no la teníem. Nosaltres anàvem al col·le i del col·le a casa i no teníem educació física, hasta que una vegada el director del col·le va vindre a buscar el meu pare, que era l'únic que tenia un gimnàs al meu poble, jo soc d'Alcanar, és un poble menut, i li va dir si volia ser professor a l'escola. I el meu pare va dir que sí, clar. Però només podia ser professor als grans, els de sisè, a partir de sisè, els grans, els menuts no. El meu pare va dir, per què els menuts no, si també tenen els mateixos drets que els grans? Però bueno, pues no se podia, no sé per què. Així que el meu pare va ser el primer professor i va estar treballant i lluitant per a que la gimnàstica, que es deia en aquell moment, que no se deia ni educació física, pues, sigués també per a tots i totes les xiquetes. Si parlem d'extraescolars, ja no vos ho explico, perquè no n'hi havia ni una, ni una. Nosaltres no podíem elegir anar a ballet, a rítmica, a twirling, al futbol. Bueno, les xiques, al futbol ja ni pensar-ho, no fa falta que us ho digui. Llavors, què fèiem? Doncs pues, agarràvem i quan l'esport que nosaltres practicàvem era córrer pels carrers, jugar a l'escondite, i una vegada de tantes vam descobrir que hi havia dues finestres paral·leles al carrer i lligant una corda podíem jugar a vòlei. Així ens mos divertíem. Per això, vos vull dir que sou superafortunats, que teniu que aprofitar el que teniu, perquè antes, inclús quan hi havia algun extraescolar que sí que se podia fer, te n'havies d'anar a altres pobles, perquè als pobles menuts no n'hi havien, i els pares no s'ho podien permetre, perquè no tothom podia portar els seus fills
a fer coses a altres pobles. Llavors, ara hi ha gent que des de fa estos anys que va aquí estan treballant perquè vosaltres, sense cap tipus de condició, poguéssiu triar una, l'esport que vos agrada, ja sigui futbol, sigui ballet, que heu vist xiquetes jugant a futbol ja, clar, a que sí? I també hi ha xiquets que poden fer ballet, no? Però antes això no passava. Llavors jo el que vos vull dir és que bon, recordeu sempre de l'afortunats i l'afortunades que sou, que disfruteu, que vos ho passeu superbé i que no teniu que fer res més, només que divertir-vos i disfrutar, vale? Així que moltes gràcies i què voleu que fem amb el meu discurs? Aquí hi ha una xiqueta, com te dius? Tu, com te dius? Ah, eres un nen! Bueno, saps què passa? Saps què passa? No, no passa res, no passa res. És que este és el meu lloc, este és el meu lloc quan estic de consellera d'esports. I també i tots són xics i només estic jo, sola. I ara t'he vist i pensava, pues bueno, ella ocuparà el meu lloc. Però bueno, també el pots ocupar el meu lloc, eh? Vols vindre a llegir el meu discurs? No? Segur? No? Així que faig el tiro a la basura, no? Sí? Tu vols vindre? Vine. No? Doncs pues ja està. Moltes gràcies i moltes felicitats i enhorabona a tots els premiats i a totes i a tots. Bé, bona tarda a tots i a totes. Disculpeu perquè jo tampoc estic acostumat a parlar en públic. Per tant, farà el que es podrà. En primer lloc, m'agradaria agrair la presència dels representants del Consell Comarcal, encapçalats per la seva presidenta, Neus Sancho, coordinador d'esports, Miquel Esparça, designador de partits, José Luis Fazzini, i secretària, Elisa Corbera. Així com algun tutor de joc, als quals jo represento. Estem avui aquí no per premiar el campió de Lliga, ni el màxim golejador, com tampoc a l'MVP tan anomenat a efectes televisius. Estem aquí per premiar uns valors molt més importants, com són el companyerisme, el saber estar, l'actitud positiva, la generositat, en definitiva, ser un exemple per als altres. Els tutors de joc, amb els seus vots partit rere partit, han decidit que tots els vosaltres sou mereixedors d'aquestes mencions i desitgem que no canvieu, ja que la pràctica de l'esport s'ha de basar principalment en valors que són el més important. Valors que els adults hem d'ensenyar a casa, a l'escola, al camp de futbol i allà on faci falta, ja que som un mirall per a ells i elles i agafaran com a exemple al llarg de la seva vida. Bé, ha arribat el moment d'entrar en matèria que no és altra cosa que reconèixer els mèrits dels verdaders protagonistes de l'acte, que sou les xiquetes i xiquets dels equips Prebenjadí i Benjamí del curs 22-23. Gràcies a tots i a totes i felicitats per ser com sou. Gràcies. Seguidament, vale? La presidenta i els coordinadors faran lliurament a cada equip i a cada premiat individual d'un reconeixement que és una placa, d'acord? No la sé que no la veu, però és que no la veu. Una placa, vale? Un val, d'acord? Aquest val és més canviable per material esportiu. En el cas de l'individual té una quantitat i en el cas de l'equip té una altra quantitat, d'acord? Aquest material se pot comprar a la botiga i simplement el que farà, doncs aquesta botiga està fent contacte amb el consell esportiu i nosaltres farem el pagament del material. I, com no, també a tots els lliurarem també un obsequi de reconeixement del consell esportiu amb diferents materials per qualificar dins d'aquesta botiga. D'acord? Molt bé, si us sembla bé, si ho matem altres davant, anirem cridant, vale? I anirem començant. Premi als valors de l'esport del futbol 7 per Benjamí individual. Leo Moya Farnós, del Club de Futbol Masdenverge, del curs 2022-2023.
Premi als valors de l'esport del futbol 7, equip Prebenjamí, Club Futbol Masdenverge, curs 2022-2023. Ha de vindre tot l'equip. El capità, el capità. Passem a la categoria Benjamí. Premi als valors en l'esport del futbol 7 Benjamí individual, Carla Gómez Jerónimo, del Club de Futbol i de Cuna, curs 2022-2023. Premi als valors de l'esport del futbol 7, categoria Benjamí, a l'equip del Club de Futbol Santa Bàrbara, curs 2022-2023. Ara demanaríem a tots els premiats, als dos equips i als dos individuals, que baixéssiu aquí baix, que farem una foto de grup tots. Vale? Individual. Però tu jugaves en equip. En quin equip jugaves? En el Masdenverge. Què representa aquesta placa? De millor jugador. Sí, m'agrada anar als camps a jugar. Vale. Ara aneu. A molt a lluny. Ora, dis-me llocs. Pues la Ràpita, el Canà, Amposta... Sí. I a cada lloc què feu? Juguem a futbol. Com ho feu? Que aneu en cap de setmana, de setmana? En cap de setmana. Sortim en el cotxe, sí. Arribem al camp, calentem, comencem a jugar i quan acabem on anem al poble que estem. Què és el que t'agrada més de la competició? Què és el que consideres més important? El joc i estar amb els amics jugant. I m'han donat una placa per les targetes verdes. Per les targetes verdes. Expliquem-nos una mica en què consisteixen les targetes verdes. En bon comportament, no sé. Tractar bé els companys? Sí. Sí, jugar bé. Sí. A quin esport practiques? Futbol. Tu tot sola? Hi ha més noies o tu tot sola a l'equip? Hi havia una altra. Sí, i ara? Ara ja no. Què trobes a la classe on tu estàs? Sou més, hi ha més noies que practiquen el futbol, encara que no ho practiquen aquí, en el Consell Esportiu? Sí. Juga al pati, tenim un dia de futbol i hi ha un munt de xiquetes que juguen. Els recomanaries aquest esport? A les noies, especialment? Per què? Perquè, no sé, és guai estar amb els companys i jugar tots junts.
Què us diuen que féssiu? Que competiguéssim, que juguéssim com nosaltres sabem i que xalessim. Bé, jo el que faig és soc el representant dels tutors de joc, sí. I el que ells fan durant la temporada és trauen una conclusió de quins xiquets o xiquetes són mereixedors de la targeta verda, i el que es fa és fer una suma total al final, no? Per a reconèixer els valors com són el que he nombrat abans, com el companyerisme, el saber estar, el comportament, que per a mi i per a ells, de fet, són el més important, no només al futbol set, sinó a nivell del dia a dia. Diguem que aquí, en aquestes edats no es busca tant que competisquen, com que s'ho passen bé, que és el que ens apuntaven els xiquets que teníem aquí. Evidentment. Aquí l'acte d'avui, com he dit al meu discurs, és que no premiem el golejador ni el campió de Lliga. Aquí el que s'està buscant són altres coses, no? Lo saber estar és molt important i intentar pujar-los d'una manera el més racional possible i sobretot educació davant dels altres. No? Tota aquesta orientació que l'esteu donant a les activitats del Consell Esportiu afecten després o estan afectant ja en comportaments que veiem als camps de futbol, per exemple, que la gent se ho emprèn tot més amb més calma, més calmats? Bé, aquesta és la idea. Jo al meu temps, quan era més jove, vaig ser àrbit de futbol, no? D'aquí la importància que li dono tot això, no? Quan jo pitava en aquells temps eren unes coses que avui en dia, afortunadament, estan canviant. Sempre hi ha alguna excepció, lamentablement, però la veritat és que la cosa va per bon camí, no? Pareix que la cosa va millor, sí. Apunteu alguna cosa nova per aquesta nova temporada? Vull dir, perquè més o menys la cosa la teniu encarrilada pel que veig la qüestió de les tutores i això, però aneu a incorporar alguna novetat? Bé, no, des de la nostra coordinació, tant pel coordinador d'esports del Consell com el designador de partits, que per cert estan tenint bastants, uns quants equipets més, i el que sí que m'agradaria és donar-li molta importància al futbol femení. El futbol femení que tenim ja no només incorporades xiquetes dins els mateixos equips masculins, no? Sinó ja equips femenins, no? I això jo ho trobo molt important. Després del tema pandèmic que vam tindre, vam baixar una mica els equips, però ja enguany ne tenim bastants més i poquet a poquet pues, anar introduint les millores que siguin necessàries dins del que és el tema del futbol set a nivell educatiu, sobretot. Què tal, com has vist, quina sensació has tingut, de fet, l'haver d'estar en els xiquets una mica, que, en fi, en certa manera són ells els protagonistes, destaca. Bueno, pues és el que m'ha passat al moment de fer el discurs, que jo portava preparat pues, algo molt professional i molt, bueno, pues va quedar molt bé i tal, com a primera vegada, per impressionar a la gent, als pares i mares, i claro, tenint-los aquí davant meu, a tots els xiquets en aquestes caretes que te miren i pensava, oi, pobres, ara els he de pegar el tostón. I dic, bueno, vaig explicar-los de veritat el que sento i el que me produeix veure'ls aquí i ja està, i així ha sigut. La veritat és que es fa molt de goig que veigues a xiquets i xiquetes així tan, que se prenen les coses en sèrio, que volen anar més, que és bonic, és bonic. Una de les coses boniques suposo que és aquesta part de que l'esport que fan no es busca tant la competició com una mica que se sàpiguen comportar al terreny de joc. Claro, és que aquesta iniciativa és molt bona per això, perquè estem acostumats a veure els esports d'èlit que, bueno, pues que se premia el que ho fa millor i clar, que se vegi també per una altra part que se premia el que ho fa millor però com a persona és el que de veritat al final interessa i importa, perquè estem educant a futurs esportistes o no, perquè el que se'ls ensenya al llarg de la seva vida ho podran anar aprofitant també en moltíssims àmbits que ara mateix ells ni ho saben, però que quan tindran la meva edat, per exemple, se'n donaran compte de tot el que els ha servit i de el tipus de persones que són. Suposo que una mica potència qüestions com lo de la vida real, la vida no real, diària, com la cooperació i aquestes qüestions. Clar, companyerisme, solidaritat, també, veure
rivals com a companys i no com a rivals i intentar superar-se a un mateix. I això és el que necessites, suposo, entenc jo, per a tota la vida. Ho necessites tota la vida. I ara canviant una mica la qüestió. Des de que vas agafar el càrrec, o que vas entrar al càrrec, com ho valores l'entrada? Què t'has trobat? És positiva, perquè me fa molt de goig, perquè a mi m'agrada molt l'esport i m'agrada molt, bueno, ho porto ja des de arrels, des de casa, i clar, pues mesclar-me d'esta manera en tot el que s'està fent a nivell comarcal, que jo no ho havia vist des de casa, des d'Alcanar, ni com a regidora a Alcanar, ni com a consellera quan vaig estar a l'altra legislatura, pues no ho toques, no? Ho coneixes, però ara pues ho veus, ho vius, i està molt bé, és positiu a tope. Una altra cosa més, l'última. Si haguessis de recomanar a uns pares que encara no ho tenen clar, això d'enviar els xiquets a fer esport, com ara en el Consell Esportiu, què els diria? Hombre, sense cap dubte. Jo crec que avui en dia que estem el que he explicat una mica, que els xiquets no surten al carrer a jugar, ni se relacionen més que a través de tablets, bueno, quan han començat a sortir totes les noves tecnologies, que van molt bé, però jo crec que avui en dia és una de les poquetes coses que tenim per a educar-los en valors, perquè en una tablet, un mòbil, una PlayStation, no estàs traient res de valors personals en els nostres fills i filles. I l'esport és una cosa que sí que les trau. Si vols afegir alguna cosa més, com a final ja... Pues no, crec que no, que gràcies i que bueno, que me queden 3 anys i mig de seguir vivint experiències així tan positives i que és tot un goig i un orgull. Esperem que siguin intensos i que el disfrutes. Gràcies.